Jo en dic futur. Créixer. Solidaritat. Excel·lència. De tot això, nosaltres en diem la Caixa. Invertim en atenció social, divulgació cultural, educació i recerca. La Caixa és una fundació. La Fundació és la Caixa. Molt eh, bon, bon, bona tarda siguin benvinguts en aquesta inauguració del curs 2019-2020, que celebrem avui al Palau Macalla, com, insisteixo, l'inici del curs de l'Oficina de Barcelona del Club de Roma, i ens fa molta il·lusió que la persona que intervé en aquesta, en aquesta oportunitat sigui el, el professor Torralba. Amb en Francesc Torralba ja tenim una, una certa complicitat antiga, i respecte al tema de que avui ens parlarà en Francesc Torralba, l'estat de la qüestió respecte al transhumanisme, vam iniciar, i situo una mica el context, un cicle fa un parell d'anys, concretament el curs 17-18, vam iniciar un cicle per parlar d'una qüestió que ens semblava que considerem que era objectivament molt important i d'una importància previsiblement creixent, i crec que no ens vam equivocar, i que, per altra banda, a casa nostra, i bueno, això serveix tant per Catalunya com per la resta d'Espanya, no era massa tractat. O no estava a l'agenda de preocupacions per part de la ciutadania ni tan sols per part del món intel·lectual en bona mesura. Jo no crec que valia la pena tractar de fer alguna contribució en el debat perquè el tema objectivament em sembla, sembla, i em sembla important i aquí va néixer el cicle i parat un cert temps després d'aquest cicle en, que va subjecte a una publicació recollint totes les intervencions d'un altíssim nivell intel·lectual que es van produir al llarg del segle, del cicle, perdó, eh, doncs vàrem pensar que era bo al cap d'aquest temps eh, posar-nos al dia perquè andando los tiempos en francès s'ha convertit, jo crec que en un dels grans experts en el nostre país i en el sud d'Europa probablement, respecte al tema transhumanisme. Continua seguint, ha assistit a diferents eh, seminaris, jornades, debats, etcètera tant a nivell domèstic com a nivell internacional al voltant d'aquesta qüestió, per nosaltres era molt tentador aprofitar la seva experiència i el seu coneixement enriquit respecte a aquest tema. Vostès saben que en el tema del transhumanisme hi ha en el món occidental uns grans protagonistes que són els GAFA. També ho són d'altres temes, però en particular en aquest tema i molt en particular, més específicament Google són dels grans protagonistes, de pujar els xinesos, que és una altra història. I això potser el francès ens en parlarà amb més coneixement. Però el que és de eh, llamatiu, o és cridaner, o és curiós, com a mínim, és que els mateixos protagonistes del moviment transhumanista, i molt concretament Google, també tenen a veure, i tenen a veure del meu punt de vista, d'una manera no especialment positiva, amb altres grans reptes que avui comparteix la humanitat. Si fem un repàs dels reptes, dels reptes eh, universals, la lluita per la, contra la desigualtat és un gran repte, eh, l'augment de longevitat és un altre repte important i universal, i un repte incipient del qual cada cop no, eh, jo crec que som més conscients, o doncs anem fent conscients progressivament, és a la defensa de la democràcia i de la llibertat. Això, ara que sigui una mentida, probablement esdevindrà un repte important per al món i per al món occidental en particular, Bé, respecte a aquests reptes, en Google té alguna cosa a veure, inciteixo-ho no de manera positiva, no contribueix positivament a lluitar contra la desigualtat, més aviat al contrari, eh, està contribuint d'una manera eh, expressa eh, a l'augment de la longevitat a qualsevol preu, i perdoni'm la caricatura, jo, com que no soc científic ni filòsof, puc ser més eh, simplista i parlar d'una manera més planera, però el francès parlarà amb rigor i de manera més eh, curosa. Però l'augment de longevitat, de longevitat, que és una bona notícia per la via diguem-ne natural o per la via dels avanços mèdics, de la cura de les persones, etc, per als transhumanistes és un repte ontològic i allò que diuen la mort de la mort. vol encarregar-se, i perdonem l'expressió massa familiar, eh, la mort de manera eh, entre cometes artificial, i també són actors, potser inconscientment, però probablement són actors d'aquest risc per la llibertat que s'està produint o que comença a produir-se en el món. Bé, és curiós que els protagonistes del moviment transhumanista comparteixen en part aquesta contribució, entre cometes, a, a reptes molt importants que compartim els humans. D'aquestes coses, si li sembla, parlarà eh, en francès, i eh, els hi estalvio una explicació massa detallada de qui era ja en Francesc Torralba, perquè no cal fer-ho, ja és, ja és prou conegut. Només hi ha coses que em fa gràcia. recordar en francès un que és eh, impertinentment jove, almenys des del meu punt de vista. El Francesc és un any més gran que el meu fill gran. O sigui, ser si el veig jove, el veig de l'edat dels meus fills. O sigui, és molt jove. Quina cosa positiva té que sigui tan jove? que té molts anys per davant per continuar portant, per continuar produint, per continuar sent útil en aquesta comunitat. I això és una gran notícia, m'alegro moltíssim. És doctor en filosofia, en teologia, en pedagogia, de moment, per continuar tenint el, el, el neguit d'aprendre i d'aprofundir. Domina idiomes exòtics, entre cometes, com el danès o l'alemany, que és perquè no és habitual, és capaç de traduir filosofia del danès al, al català, cosa que poques persones... Eh, podem fer, catedràtic de la Ramon Llull, és corredor de fons en el sentit físic i també en el sentit intel·lectual, ha publicat més de 1.500 articles i més de 100 llibres, o sigui, calculen articles i llibres dividits per edat eh, útils, jo suposo que als 5 o 6 anys encara no publicava, surten un grapat de llibres i d'articles per any de vida intel·lectualment útil, o sigui, realment corredor de fons i prolífic, i amb títols tan atractius com El Sentit de la Vida, El Valor de Tenir Valors, Jesucrist 2.0, Saber dir no, molt important, La Vida Secreta de la Pregària, ha estat traduït a diferents idiomes, i per no llargar-me més només volia remarcar que tenim en cua un grapat de coses, per exemple, el tema del transhumanisme, no som transhumanistes, allò, outrancie, que diuen els francesos, l'Església el de la banda dels bioconservadors. A mi no m'agrada ser bioconservador perquè jo no he estat mai conservador, conscientment. Llavors, dir-me a mi mateix bioconservador no m'agrada, però bé, ens classifiquen així. O ets transhumanista o ets bioconservador. Això passa com a vegades amb alguns temes que o ets d'un tema o ets... Bé, és un bueno, eh, cos de llenguatge. Eh, compartim eh, eh, aquesta posició, diguem-ne, filosòfica, un cert humanisme, etcètera, també compartim un cert sentit de l'humor, encara que si anem en sèrie, som menys sèries del que semblem, tots dos tenim cinc fills cada si o ha sigui, la mateixa dona, que, que, bueno, que està molt bé, que, és una singularitat en el, en el temps que corren, i tots dos, per acabar de ser singulars, han rebut distinció, una medalla, per part del Mossos d'Esquadra. Quines coses curioses tenim en comú el Francesc Torralballó. Bé, dit això, ja veuen que tinc confiança, simpatia, respecte i afecte per al ponent d'avui que té la paraula a partir d'aquest moment. Moltes gràcies. Doncs molt bona tarda a tothom i gràcies, Jaume, per aquesta presentació. També per convidar-me en aquesta inauguració i donar-me l'ocasió de posar això que els acadèmics en diuen l'estatus qüestionis del transhumanisme que és un exercici gens fàcil, eh? intentar descriure en poques paraules quin és l'estat de la qüestió d'una temàtica eh? o d'un moviment o d'una filosofia. Això és el que em proposo, per tant, com és propi d'un estat de la qüestió no podré capbussar-me en els problemes específics que hi ha, que n'hi ha molts, en els punts dolorosos o punts de debat que genera el transhumanisme arreu del món, però sí almenys fer una panoràmica d'allò que en les diverses bibliografies que puc seguir sobre aquesta qüestió emergeixen com a temes candents en les bibliografies més recents. Per fer-ho hi ha tres experiències que m'han estat molt útils i que vull subratllar. D'una banda, un congrés internacional sobre transhumanisme que va tenir lloc el mes de maig a la Universitat Pontificia de Comillas, que a més a més van tenir l'audàcia de convidar persones militantment transhumanistes. Per tant, no van fer una espècie de crítica des de fora, sinó un diàleg obert entre posicions radicalment distintes respecte al futur de la condició humana. Vaig tenir l'ocasió de participar-hi i em faré referència a algunes de les idees allà expressades, per això el cito, també va tenir lloc un altre congrés, que va ser també el mes de maig d'aquest any, a la Universitat de Granada, finançat pel govern d'Espanya, sobre també transhumanisme. I van aparèixer també transhumanistes i professors que clarament es situen en aquest moviment, en aquesta ideologia, en aquesta filosofia o en aquesta utopia. I finalment l'experiència que a mi personalment em va impactar més va ser també el mes de juny, en aquest cas a la Universitat de Harvard, Facultat de Dret, un seminari específic sobre aquesta qüestió, en la que hi van participar també activament professors de la Universitat de la Singularitat de Silicon Valley, que és en certa manera un dels focus o dels epicentres del transhumanisme que hi ha en el món, juntament amb professors de Harvard, que sobretot se situaven més en la posició bioconservadora que ara deia eh, Jaume també vaig tenir ocasió de participar-hi activament. Tot això, el que vaig escoltar i les bibliografies que puc anar seguint sobre la qüestió són els, les bases o els fonaments que em permetran fer aquest estat de la qüestió. Respecte a les bibliografies, eh, qualsevol pot fer aquesta experiència que jo dic, no? Si fa 10 anys posava la paraula transhumanisme en francès o en anglès o en alemany o en català o en castellà a Google o a algun buscador important, apareixia molt poca bibliografia i encara menys acadèmica. I en canvi, si ara fa aquest exercici, que és un exercici que tots podem fer allà on tenim connexió, observa que el creixement bibliogràfic ha estat eh, desaforat, eh, i especialment en l'àmbit acadèmic. Això significa que hi ha una sèrie d'inquietud en el món acadèmic no només facultats de filosofia, no només facultats de teologia, també facultats d'humanitats, també facultats d'antropologia, per descomptat, departaments d'ètica aplicada, però té àmbits específicament tecnològics eh, que volen pensar a fons quines conseqüències tindrà aquest desenvolupament vertiginós de les tecnologies, de les biotecnologies, de les nanotecnologies, de la robòtica, de les tecnologies de la informació i de la comunicació, aplicades a la condició humana. Encara un altre element vull subratllar. Tot i l'interès que desperta en el món acadèmic, no deixa de ser paradoxal, gairebé, jo ja diria, digne de perplexitat, l'escàs interès que aixeca en el món polític, o en el món civil, o en el món social, eh? amb algunes excepcions. Per tant, són debats, ara per ara, molt situats dins de l'esfera acadèmica, però amb molt poques derivades en l'agenda política ara per ara. Això també ha passat en altres ocasions, de tal manera que aquests debats que tenen primer una dimensió eh, reduïda, després s'amplien i finalment acaben formant part de l'agenda política nacional o de l'agenda política internacional. Ho dic, per exemple, amb la mateixa comparació de les preocupacions ecoètiques o mediambientals, no? en el principi de responsabilitat de Hans Jonas, que publica l'any 1979, Das Principi Ferran Vortum, i ja es posa de manifest l'horitzó apocalíptic com a conseqüència de la crisi medioambiental. Això és l'any 79. Aquest llibre es tradueix en llengua castellana l'any 95, el principi de responsabilitat. Però l'any 79 aquest tema no estava en l'agenda política, ni social, ni estava pràcticament als mitjans de comunicació social o de masses. I no obstant això, el que observem és que ara sí que hi és. Ara estan les agendes de la ciutat, estan les agendes regionals, estan les agendes europees, està l'agenda internacional, quan en aquell moment, senzillament, era un debat de pocs. La meva hipòtesi és que el mateix passarà amb el transhumanisme. Ara, per estar en una esfera reduïda, però la mesura que vagi agafant magnitud, tindrà una conseqüència molt més àmplia. I, per tant, la idea és anticipar-se als debats i, sobretot, crear opinió pública, a fi de que puguem tenir criteri respecte a què hem de fer amb totes aquestes possibilitats enormes que obre la tecnologia eh, integrada dins de eh, la condició humana. Per mirar de fer aquest estat de la qüestió, el primer és definir la cosa. Eh? intenta fer un estat de la qüestió d'una temàtica, el primer d'intentar definir de què està parlant. Això pot molt ben ser que molts d'aquí ja ho sàpiguen, però pot molt ben ser que alguns senzillament no, eh? o només buirosament. Per això, d'entrada, miraré definir-ho, de definir-ho de la manera que els mateixos transhumanistes defineixen aquest moviment, sobretot la mateixa definició, per exemple, de Nick Bastrom, no? que és un dels reconeguts, si més no en l'origen, del transhumanisme. No? De què estem parlant? Estem parlant d'un moviment que no és estricte ni únicament filosòfic, sinó una ideologia, un moviment, una utopia, que té dimensions eh, biopolítiques, que defensa millorar la condició humana, no només en els seus aspectes físics, no només en els seus aspectes, diguem-ne, corporals, sinó millorar-la en tots els aspectes possibles. Per tant, en els aspectes físics, en els aspectes psíquics, que això afecta tant l'ordre mental com l'ordre emocional, en els aspectes socials i fins i tot en els aspectes morals o ètics. Per tant, la idea de fons, que probablement és molt seductora per a molts i fins i tot entusiasmant, és millorar això que som. Eh? Això ho han expressat de diferents maneres, amb diferents vocables. No? L'expressió que circula més en el món anglosaxó és enhancement, no? que trobem com a millorament o millora. No? En la biografia eh, italiana utilitzen l'expressió l'uomo aumentato, eh? l'uomo augmentat. Eh? Han optat per aquesta opció, no? Els francesos també, eh? l'homme au menté. Eh? I els alemanys, que també han començat a produir molts textos sobre això, parlen de a fer bé no? eh? ser en menys, l'home no? millorat. Fer no? bé ser en menys, que l'han millorat. La tesi de fons és aquesta. No? La idea és millorar-nos per poder tenir més qualitat de vida i per poder resoldre el munt de problemes globals que amb la nostra intel·ligència no som capaços de resoldre i amb les nostres habilitats no hem estat capaços de resoldre. No? Aquesta és la tesi de fons. Eh? I allà on hi ha la definició de transhumanisme apareix sempre aquesta voluntat de millora, eh? de millorament. No? En alguns casos es parla de biomillora, eh? bioenhancement, no? però en qualsevol cas vol dir millora de tota la condició humana, Mitjançant què? Aquesta és la qüestió. Perquè una cosa és el telos, la causa final, i una altra cosa és, i això com ho fem? I els transhumanistes diuen, no menyspreem els mètodes tradicionals. L'educació, la paideia, no? El mètode tradicional per millorar un ésser humà. Això ja està a la mateixa filosofia aristotèlica, no? L'ésser humà és un ésser millorable, perfectible, però perquè millori hem d'aplicar-li la paideia, no? l'hem d'educar. Diu, no, no descartem l'educació. El que considerem és que, juntament amb l'educació, hem d'introduir millores mitjançant les tecnologies que li donin, d'una banda, més extensió en les seves capacitats. Jo tinc la capacitat visual, però tinc la que tinc, oi? Eh? Doncs millorar la capacitat visual d'un ésser humà mitjançant algun enginy tecnològic. Això és un element que ja existeix, no? o millorar la capacitat auditiva. No? Tots sabem que quan els aguts passen una determinada frontera, els humans no els escoltem. I quan els greus baixen una determinada frontera o llindar, tampoc. Doncs podríem millorar aquests dèficits, en aquest sentit, auditius, si sí, mitjançant aquesta incrustació tecnològica al timpe que permetrà que arribi aquesta informació al cervell i que escoltis el que fins ara no escoltaves. Per tant, el que es proposa és millorar, augmentar no? la condició humana mitjançant essencialment les tecnologies. Quines tecnologies? I aquí el ventall de tecnologies és enorme. No? Nanotecnologies, tecnologies extraordinàriament petites, incrustades en el nostre sistema nerviós central, el nostre encèfal, el nostre ronyó, el nostre pàncreas, el nostre uïda, el nostre nas. Eh? Biotecnologies, per tant, tecnologies aplicades a la nostra estructura biològica, tecnologies de la informació i de la comunicació, i naturalment també robòtica, eh? i especialment intel·ligència artificial. No? Per tant, aquí la idea és arribar a un tipus ser humà molt millorat pel que fa a les seves condicions naturals. No? Un dels debats en la definició és la següent. No? Es tracta de desenvolupar capacitats que ja tenim o de crear-ne de noves. I la disjuntiva pels transhumanistes no és excloent, una cosa i l'altra. No? Es tracta de millorar aquelles que ja tenim, en néixer, però a la vegada si en podem introduir de noves capacitats competències, habilitats, capacitats que senzillament ens facin ser millors, doncs per què no? Millors en l'aprenentatge, millors en el coneixement o senzillament millors en l'extensió de vida. No? Diu aquest senyor, amb condicions naturals viuria 100 anys, però amb aquest tipus d'elements introduïts i amb aquest entorn, l'entorn és decisiu, potser en viu 130 no? o 140. Per tant, la idea clau és millorar, i la idea clau és millorar a través de les tecnologies màximament sofisticades. No? Dit això, que era una definició bàsica, és interessant observar que el transhumanisme no només focalitza l'atenció en l'ésser humà. Això ho vaig eh, identificar especialment a Harvard aquest mes de juny. No? Hi ha transhumanistes que parlen de millorar alguns vegetals, de millorar alguns mamífers, de millorar alguns éssers vius, no? És a dir, no només millorar-nos a nosaltres, sinó millorar algunes espècies, de manera que siguin més resistents a determinats canvis climàtics, a determinats insectes, a determinades pandèmies, a determinades eh, virus, i per tant tinguin més potència, més resistència de les que tindrien naturalment si no fossin alterades o modificades biotecnològicament. No? Això genera un debat extraordinari, especialment amb els bioconservadors, i amb els ecologistes radicals, que molt sovint el que consideren és que nosaltres no podem ingerir-nos en l'estructura més íntima de la vida perquè no ens pertany i perquè això, com diria Pàniker, és gairebé un sacrilegi. Per tant, aquí hi ha un gran debat sobre què podem fer, no només respecte a nosaltres mateixos, sinó respecte als éssers vius que ens envolten i si estem legitimats per millorar-los i quins són aquests arguments de legitimació però no només està aplicat a humans, a vegetals i a animals, sinó que quan parlen de millora es refereixen naturalment també a altres instàncies. No? La millora de les nostres organitzacions, de les nostres institucions. Qui no vol millorar les organitzacions i les institucions? I per tant, si aquesta tecnologia ens ajuda a millorar els processos de comunicació a tindre, els processos de comunicació a t'extra, ens ajuda a ser més competitius en un mercat extraordinàriament hipercompetitiu, quina organització no se sumarà a aquesta millora. No? Per tant, això té moltes derivades. El focus està en la condició humana perquè és on hi ha més debats ètics, però també el transhumanisme xoca en ocasions en posicions animalistes radicals i en posicions també ecoètiques radicals que de cap manera estan disposats a escoltar que puguem introduir determinats xips a una vaca o a una cabra o a un ocell per aconseguir especialment més rendiment d'aquella producció que genera. No? Per tant, aquesta és la, la, la definició que, si més no em sembla veure, quan entrem en aquest mot. No? S'utilitza també una altra paraula, i vaig ja als punts calents, que és la paraula trascendir. No? En el fons, el, el transhumanisme el que defensa és que hem de trascendir allò que som, que és una paraula que en clau teològica té molt interès, no? Anar més enllà d'allà on som. Transcendere, darrere llatina, en el fons vol dir pujar i en la mesura que un puja se situa en un pla en què veu realitats que fins ara no veia. No? Transcendere, no? Diu, en el fons, aquest, aquesta pulsió de trascendir la té tot ésser humà. Vol millorar, vol superar, vol superar dèficits, limitacions, dolors, malalties, fins i tot la mortalitat. I, per tant, el transhumanisme al final troba en la tecnologia aquest aliat per transcendir, eh? perquè aquell ésser humà que en el futur esdevingui no tingui les limitacions, els hàndicaps, les dificultats que tenim en la vida quotidiana per gestionar un munt de problemes. No? Per tant, a vegades se situa molt la paraula transcendir, que té ressonàncies eh, especialment teològiques. Els francesos, per exemple, el transhumanisme francès, quan entren en aquest terreny, citen especialment a Pierre Teilhard de Chardin. Encara que el transhumanisme té un accent molt anglosaxó, i el focus és Oxford i, com he dit, la Universitat de la Singularitat, però hi ha un transhumanisme francès que té com a un dels seus motors d'inspiració el jesuïta i paleontòleg i a la vegada poeta, eh, introduït a casa nostra per Eusebi Colomer, Pierre Teilhard de Chardin, que ja diu que l'ésser humà és un ésser que ha de ser superat a si mateix fins a un ésser molt diferent de com som, no? intentant casar l'evolucionisme darwinià amb eh, l'antropologia cristiana, no? aquest és, eh, extraordinari treball de fonàmbul que va fer Pierre Teilhard de Chardin i que li va costar crítiques tant d'un costat com de l'altre, i va acabar estant en terra de ningú, que és el que acostuma a passar al qui pensa, eh? que està en terra de ningú. Llavors, els francesos troben aquest rerefons. No? Per tant, transcendir, anar més enllà de... Quins són els grans temes que estan sobre la taula? No? Si algú d'aquí fa aquest exercici de seguir aquestes bibliografies, veurà que hi ha uns nuclis temàtics que van apareixent i que són motor de simposis, tesis, desines, de vegades congressos internacionals, Eh, perquè generen molt debat. Eh? Jo n'anuncio alguns, de fet m'autolimitaré només a set que els anuncio i intentaré mostrar on està la, el cuit d'aquestes qüestions que ens portaran eh, anys de debat i anys de, de, de discerniment fins que finalment es reguli ètic o jurídicament totes aquestes possibilitats. No? Quina és la primera qüestió? És l'atenció precisament respecte Eh, es deia aquí, entre bioconservadors i tecnoprogressistes. S'utilitza aquesta expressió, no? Hi ha un conjunt de pensadors, generalment considerats tradicionals, però que militen en diferents ismes tradicionals que són qualificats de bioconservadors, a mesura que volem conservar l'ésser humà tal com és. Utilitzar la tecnologia per pal·liar dèficits, mancances, aquest senyor té un problema auditiu i li encastem un aparell molt ben dissenyat que no li produeix cap llaga i que li permet escoltar un ponent, però aquí la tecnologia fa una feina de, en certa manera, de pal·liar un dèficit, no? però conservem el que és sense modificar-lo. No? En aquesta posició hi ha autors tan diferents com Francis Fukuyama, com Michael Sandel a Harvard, no? però també Jürgen Habermas, no? i en aquestes posicions també hi ha teòlegs importants de l'Església Catòlica com el cardenal Gianfranco Rabasi. No? És a dir, fins i tot persones que provenen del marxisme heterodox o que provenen de, eh, què sé jo, no? el personalisme o provenen fins i tot de l'existencialisme, diuen, de totes maneres hem de conservar el que hi ha, pal·liar els dèficits però no transformar allò que hi ha. I aquesta és la tesi bioconservadora. El que millor l'expressa per mi és el que anomenen els Sòcrates de Harvard, que és justament Michael Sandel, no? en el seu llibre Contra la perfecció. Que és un llibre provocatiu, el tenim en llengua castellana. Eh, precisament ell fa una crida contra la perfecció. Al final, també, eh, la no perfecció, la imperfecció, és clau en la vida quotidiana i hem d'acceptar allò que som i acceptar amb humilitat allò que som. No? Naturalment, Michael Sandel és criticadíssim pels transhumanistes i criticadíssim per als teòrics de la universitat de la singularitat. Sé de què parlo perquè he assistit a aquestes confrontacions. A l'altre extrem, dic parlo del primer debat, hi ha els tecnoprogressistes, que justament el que defensen és la tesi eh, distinta. No? Diu, el que hem de fer és millorar-nos i millorar-nos per resoldre problemes que no hem sabut resoldre amb el nostre enginy, amb la nostra incapacitat de trobar solucions, d'interaccionar empàticament, per la nostra intransigència, per la nostra limitació intel·lectual, i per tant el que hem de fer és millorar-nos. O, senzillament, perquè hem constatat que la millora que aporta l'educació és molt lenta, o la millora que aporta la culturització és molt lenta i només arriba a determinades capes en el conjunt del món. No? Per tant, el que ha és una extensió de la tecnologia per millorar-nos. Aquí el gran debat és millorar-nos nosaltres o millorar el naixiturus, el que naixerà. I aquí ha s'obre un, un debat interessantíssim que té a veure amb l'edició genètica, Genetic Edition, o tota la tecnologia CRISPR, no? que permet, com sabem, l'alteració de seqüències d'ADN en virtut dels interessos dels progenitors i que això determinarà el fenotip del Naxiturus i, per tant, les seves característiques fenotípiques, naturalment, sense oblidar el factor ambient i estil de vida que és determinant en el seu futur. Però, en qualsevol cas, els tecnoprogressistes tenen el gran debat de dir una cosa és que jo decideixi millorar-me l'oïda o la meva capacitat memorística, en el cas que això sigui possible, o la meva capacitat visual. Una altra cosa és que vulgui millorar el Naxiturus introduint un element que el farà ser més alt del que seria, no? i si introduïm aquesta altitud serà més competitiu en el mercat perquè està demostrat que la persona alta té més possibilitats d'èxit laboral. No? Per tant, aquí s'obre un debat respecte a què puc fer respecte de mi mateix, això és autonomia, o què puc fer respecte del de que naixerà. Eh? I aquí hi ha un debat ja d'una enorme envergadura. Que el bioconservador diu, respecte al que naixerà, el que has de fer és acceptar-lo tal com és i estimar-lo tal com és i millorar-lo a través de l'educació i pal·liar els seus dèficits amb els fàrmacs, les teràpies i les tecnologies que tenim. I en canvi els tecnoprogressistes, Sabolesco entre ells, diu d'això ni parlar-ne. El teu deure moral és, si pot néixer millor, que neixi millor. Diu que aquest és un deure moral associat als progenitors. Que el que neix, si observa que podia millorar i no vau fer, naturalment podrà imputar aquesta manca de responsabilitat als seus progenitors. Sabolesco va estar a Comillas, va estar el mes de maig i va encendre un verdader debat respecte a aquesta qüestió que alguns van tenir ocasió d'assistir, tal vegada també algú d'aquesta sala. No? Aquest és un primer debat, el de bioconservadors i tecnoprogressistes. És un primer debat d'enorme, enorme gruix. Hi ha un segon debat en l'estat de la qüestió que és l'aliança entre neoliberalisme i transhumanisme. Aquesta aliança és una aliança que no pots oblidar. El transhumanisme neix en una societat opulent, hipercompetitiva, que busca essencialment el rendiment a qualsevol preu i el transhumanisme és una ocasió enorme per accelerar encara més els processos de competitivitat i els processos de, especialment, producció i rendiment. Llavors, aquí sí que hi ha tota una sèrie de debats seriosos que tenen a veure amb els límits d'aquestes millores i, naturalment, eh, qui tindrà accés a aquestes millores. Els hi poso un exemple. No? Una companyia, quan contracta una persona, vol que sigui una persona que rendeixi i que aporti i que, a més a més, es cansi poc i que no estigui massa malalta i que, si pot treballar amb el cap despert moltes hores, millor que necessiti descansos, entrar, sortir... Ara suposem que aquesta persona, a través de les biotecnologies o la farmacologia, millora significativament el seu estat mental, la seva lucidesa, que de fet això a vegades alguns assoleixen bevent 15 o 20 cafès al llarg del dia, ja és un estimulant, oi? Eh? Encara que això no en diem transhumanisme, però ja és un estimulant que em permet estar despert a la reunió número 16 del dia, doncs que aquesta persona s'hagi modificat biotecnològicament i realment sigui una persona excepcional pel que fa al seu rendiment. Esclar, aquesta persona serà molt fàcil de que tingui èxit en un món neoliberal on el que compta essencialment és el rendiment i sobretot el combat contra la fatiga. Aquí és interessant també les, les aportacions que fa Byung-Chul Han, encara que encara no ha entrat de ple la qüestió, però la societat del cansament s'hi refereix és que en la mesura que ens modifiquem biotecnològicament, sobretot pal·liem fenòmens com el cansament que ens fa més competitius. Això en el món de l'esport té unes conseqüències extraordinàries, quan un pensa en el doping genètic o atletes modificats biotecnològicament. Eh? El que en diríem transatletes o postatletes. No? Per tant, un, un segon debat és aquesta aliança entre neoliberalisme i transhumanisme, on pot conduir si no hi ha regulació si no hi ha una regulació per part dels governs, per part dels estats, per part dels organismes internacionals, que eviti aquestes desproporcions que algunes companyies podran i d'altres no, que probablement això és una realitat i que tindrà conseqüències especialment de desajust entre els grups humans. Hi ha un tercer debat, que aquest és més filosòfic, i ens interessa especialment els que venim del camp de l'antropologia filosòfica, no? que és el debat sobre la ductilitat de la condició humana. La idea de ductilitat és bonica, no? Tots tenim al cap, doncs, el que és, què sé jo, no? Una branca. Una branca d'alzina, no? I un sap que la pot anar doblegant, però hi haurà un moment que es trencarà. Bé, la qüestió és, i quina ductilitat té la condició humana? Segons quins transhumanistes llegeixes, sembla que puguem donar-li la forma que realment desitgem i que sigui limitada. Per tant, que aquesta persona podrà modificar-se, si així ho vol i pot pagar-ho, subratllo, podrà modificar-se tants cops com vulgui en virtut d'una naturalesa que és molt dúctil. No? Doncs, mira, els que experimentem la caiguda de cabells sabem que podem, naturalment pagant i viatjant lluny o no tan lluny, reforestar el nostre cap. Molt bé. El, això és una petita modificació que millora la imatge. En una societat iconocèntrica això té molt pes. Tenir bona imatge és una espècie, diguem-ne, de nova religió, no? la iconolatria, no? el culte a la imatge. No? Bé, d'acord, això té un cost, sí. Però la qüestió està en justament mostrar quina és la ductilitat. Tot es pot anar doblegant o hi ha elements durs que encara que un ho intenti toca os o toca os si ho això si ho toquem s'esbarlarà llavors aquí hi ha la gran qüestió no? en algunes antropologies latents en aquests autors sembla que li humà sigui gairebé de pastelina no? que li puguem anar donant la forma li podem anar introduint elements biotecnològics de tal manera que al final queda com un híbrid però amb unes potències extraordinàries no? I altres consideren que això tindrà un cost, que a curta distància no es veu, però això tindrà un cost, això tindrà uns efectes, i per tant s'ha de ser molt més prudent o cautelós. I llavors citen el principi de precaució, que és un principi bàsic en l'ètica, especialment de l'enginyeria o l'ètica de l'arquitectura. En ètica mèdica parlem del principi de no maleficència, no? Evitem un mal, primum non nocere. Sí, però és que no sabem si acabarà sent un bé. Sí, però d'entrada hi ha el dubte. Per tant, és el tema de la ductilitat. Fins a on podem forçar la naturalesa humana? I en quin moment deixa de ser naturalesa humana? Aquesta és l'altra qüestió. Aquí s'utilitzen tres vocables, no? Humà, transhumà i póstuma. Els americans també utilitzen aquesta expressió, no? De posthuman being, no? Un ésser póstum. En quin moment vostè ha deixat de ser humà? Vol dir, ja l'han modificat tant que ja no és de la resta. Vostè forma part d'una altra, altra tribu, d'un altre estament, d'una altra classe, utilitzant la referència clàssica de Marx, no? una altra classe o casta humana. No? O, senzillament, ja no pertany als humans, perquè les seves capacitats... Si un ésser humà que pogués ser indefinidament longeu seria ésser humà, en el cas que això fos possible, no? molts científics consideren que això ara per ara no és possible, sí que es pot estirar la longevitat, però indefinida no. Però en el cas que això fos, pararíem d'un ésser humà o hi ha ja d'un post humà? La meva tesi és que no parlaríem d'un humà ja, si no hi ha mortalitat. Pararem d'un post humà. I per tant aquí hi hauria com dues categories coexistint a les mateixes ciutats, als mateixos pobles, als mateixos bulevards, als mateixos trens, als mateixos metros, però dues categories que no pertanyen a la mateixa condició humana, com diria Malraux o Hannah Arendt. No? Vostè ja no és de human condition. Això no és una condició humana, ja. Hi ha un quart punt que és el que té a veure amb els límits de la intervenció tecnològica. Aquí, sobretot, hi ha tot el debat sobre l'ètica de la limitació. I aquí la dificultat serà trobar consensos i trobar acords. Però això ja ho veiem en biotecnologies aplicades al naixiturus o en tecnologies al final de la vida, no? Que en alguns casos hi ha el qui opta per aplicar aquella tecnologia tot i que sigui molt difícil que doni bons resultats, que hi ha allò que els metges en diuen, n'hi ha a la sala la futilitat, o senzillament a vegades fins i tot amb la carnissament terapèutic, no? Aferrissament, més correcte en català, terapèutic, però el mateix abat que es produeix al final de la vida es produeix als començaments. No? És el tema de la limitació o de l'autolimitació en l'ús d'aquestes tecnologies que ens milloraran. Clar, aquí, eh, en un context molt competitiu i molt orientat a l'èxit, és molt difícil aquesta autolimitació. Els hi posaré un exemple. No? Dues persones competeixen per ser jutge d'aquí quatre anys. Tots dos han acabat dret. I tots dos han acabat dret excel·lentment. Però ara han d'estar quatre anys preparant unes oposicions amb resultat incert. Sí, però un li han implantat, ell mateix s'ha implantat, un xip en l'àrea del cervell que té a veure amb la memòria, on hi ha totes les lleis que ha de És que això és una competència desigual. És com competir amb un transatleta als 100 metres llisos o a la marató. No sortim. Sortim en la mateixa línia, però el seu cor, els seus pulmons, les seves cames, si han estat modificades tecnològicament o amb una pròtesi que és millor que una cama humana, tothom sap a qui m'estic referint, no es pot competir amb un ésser així. Aquest ha de competir amb els seus, però no amb mi. Per tant, això en un context de lliure mercat serà molt difícil autolimitar-se quan l'altre no es limita. Per tant, la qüestió estarà en pensar com limitem aquest ús de la tecnologia, si és que s'ha de limitar, qui el limita i en quin escenari, perquè en un escenari europeu es pot limitar, però potser no en un escenari asiàtic o en algun país asiàtic no hi ha aquesta limitació i, en canvi, la competència és global i aquells productes es vendran al Passeig de Gràcia. Per tant, aquí hi haurà una enorme dificultat de limitar aquest ús de la tecnologia si no hi ha una regulació o allò que Hans Kühn en diu una ètica global o una ètica mundial. Els alemanys en diuen die una ètica del món. No? Mentre això no sigui possible, qui regularà l'ús de la tecnologia de caràcter global. Qui i com? És un dels grans temes calents. El cinquè tema és el tema de l'equitat i de l'accés a aquestes millores. Que aquest, sobretot, el subratlla el transhumanisme francès molt de naturalesa social, la egalité. Hi ha un transhumanisme neoliberal que cadascú decideixi, vostè escull modificar-se o no, és el free choice, vostè escull, no es vol modificar, ningú l'obliga. Ara veurà que li passaran per la dreta i per l'esquerra en el món laboral, en el món esportiu, en el món acadèmic, perquè alguns s'hauran modificat i podran més. Es vol modificar endavant. Per tant, el transhumanisme neoliberal el que defensa és el free will. Vostè vol endavant, pagui, pagui si pot, pagui. En canvi, el transhumanisme francès, en aquest cas, subratlla molt la egalité i observa amb anticipació les conseqüències que té aquestes modificacions quan depenen essencialment del poder adquisitiu de l'usuari, del ciutadà o del consumidor. Clar que, naturalment, el transhumanisme neoliberal diu que pues, si això ja existeix, no tothom pot tenir el mateix cotxe, no tothom pot anar a Harvard, no tothom pot tenir el mateix professor eh, d'alemany, no tothom pot viure en el mateix barri, depèn de quins barris viu, vostè només per viure aquí viurà menys anys. I això ja passa en una ciutat com Barcelona, si comparem determinats barris amb altres, pel que fa a l'aigua, la llum, senzillament la situació de salubritat. Per tant, diu, no, no estem dient res nou, estem dient el que passa, el que passa que crítica dels bioconservadors o crítica dels transhumanistes francesos diu, sí, però les desigualtats s'eixamplaran molt més encara la egalitat serà molt més difícil de garantir-la si no hi ha un estat que regula com es distribueixen aquestes prestacions o aquests enginys o aquestes millores. Per tant, aquí hi ha un gran debat que és un debat de fons entre llibertat i igualtat però aplicat a la millora biotecnològica dels éssers humans. Finalment, o penúltimament, hi ha una qüestió que és molt interessant que és la, bio, la millora moral això si els que ens dediquem a l'ètica professionalment ens interessa especialment. Han aparegut molts textos, fins i tot congressos, no? que només se centren en dir, deixem-nos de la millora física, de la millora de capacitats cognitives, memòria, imaginació, intel·lecte, fixem-nos si podem millorar-nos moralment. I aquí el debat està molt renyit, eh? molt renyit. Per què? Primer perquè hi ha una sèrie de pensadors que consideren que això de la millora moral depèn essencialment dels contextos, dels educadors, dels referents que té aquell nen o aquella nena en néixer en desenvolupar-se. I per tant que essencialment això de millorar moralment una persona, fer-la més bona persona, més altruista, més compassiva, més solidària, més esforçada, més prudent, més justa, posin les virtuts que posin, això depèn essencialment dels contextos, dels mestres que envolten aquesta persona i de la reiteració del missatge i de la mímesi, de la imitació. Això és Aristòtil, no? la mímesi com a element d'ensenyament moral. Que hi ha d'altres que diuen, no, escolta, això no va així. O això així no ens en sortim. Només amb això no ens en sortim. I si poguéssim millorar-lo moralment en determinats enginys tecnològics. Per exemple, que poguéssim calmar la seva conducta violent o agressiva, la seva pulsió, direm un Freud, tanàtic o destructiva. Perquè és que no ens en sortim. Ja intentem limitar-lo, però aquesta pulsió tanàtico o destructiva va apareixent i si poguéssim millorar aquest ésser humà apaivagant aquesta pulsió a través de determinats fàrmacs o a través de determinades substàncies o, o determinats enginys col·locats en determinades àrees del seu cervell. No? Qui diria que no? Però llavors, naturalment, ve tot el tema de la llibertat i ve tot el tema de si realment la conducta moral és només una qüestió que depèn d'aquell tipus de substàncies o artefactes que posem en la condició humana o és un element que està més enllà d'això. Per tant, tot el tema de la millora moral, genera un debat de primeríssim ordre. Però els transhumanistes defensen que això és possible i a més a més necessari. I a més a més ho vinculen a les tecnologies. La qual cosa és més discutible. No? Que és necessari la millora moral no hi ha dubte a jutjar pel que veiem en el món i els diaris que llegim. Una altra cosa és si la forma de millorar-nos moralment és la tecnologia o la farmacologia o l'híbrid entre farmacologia i tecnologia. Aquesta és una altra qüestió però tenint en compte l'escàs o nul resultat que té l'altra millora, els transhumanistes diuen, provem-ho. L'altre ja hem vist què ha donat de sí, que no llegeix la premsa vostè. L'altre ja veiem què dona de sí, provem això. Assagem una millora moral amb metodologia nova. Finalment, i concloc, les tradicions espirituals, davant de tot aquest fenomen del transhumanisme, no? Estic molt atent als documents de la Santa Seu, encara no ha aparegut cap document on aparegui la paraula transhumanisme. Per tant, encara no hi ha hagut un discerniment o una presa de posició davant d'aquest fenomen. En les tradicions espirituals, per definició, se les ubica en el terreny dels bioconservadors, hem de conservar l'ordre de la creació, hem de conservar l'ordre del món, hem de conservar com són les coses, el que no vol dir que s'hagi de comprometre un a fons per millorar moralment i per pal·liar els dèficits que té el món. El que en diríem les estructures de pecat o les estructures de sofriment que hi ha. No? Per l'altra banda, encara que no hi ha un text que es refereix a això, sí que hi ha dos mots que s'utilitzen en el discurs que va fer el Sant Pare en la trobada amb l'Acadèmia de les Ciències de la Vida, hauria de ser el mes de febrer o de març, puc dir la citació exacta a qui li interessi, on hi ha dos qualificatius d'aquesta tendència emergent que se l'anomenen, en el fons, tecnocentrisme eh? o tecnolatria. Més aviat utilitzen l'expressió tecnocentrisme, no? com una nova forma de religió. Religió de substitució, fins i tot. Que, en el fons, és confiar cegament en aquest poder de millorar-nos que té la tecnologia en tots els aspectes. Llavors, la crítica al tecnocentrisme no és la crítica a la tècnica, aquí s'ha de filar molt prim. No? Pot criticar la tècnic, el tecnocentrisme, però encara hem de reconèixer les extraordinàries millores que porta la tècnica a la nostra vida quotidiana, començant per una rentadora, no? o per un mòbil, o per un ordinador, o senzillament per un vehicle autodirigit. No? Si no el tecnocentrisme, que és fer d'aprendre la nostra millora global de la tècnica, o considerar que la tècnica serà el nou Macias. Per tant, la crítica és com una religió de substitució, que a vegades s'utilitzen dues expressions encara més tècniques teològicament, que és pelagianisme tecnocràtic, ara no hi entro, o gnosticisme tecnocràtic. No? Vol dir, ens en sortirem de millorar-nos només amb la tècnica o només amb la farmacologia, no? En canvi, al·ludeixen el valor de les tradicions, al valor de la interacció, al valor de l'educació o al valor del mestratge com a formes de millorar moralment les persones. En aquest sentit, almenys pel que he pogut observar dels textos que provenen de les tradicions espirituals respecte al transhumanisme, que són molt pocs escadossers i a vegades més indirectes que no directes, tenen a veure amb aquesta crítica al tecnocentrisme. Bé, això és una mirada panoràmica. Cada un d'aquests problemes dona peu per monogràfics, simposis, eh, perquè són d'un calat enorme i del que es tracta sobretot és de crear opinió pública i de no deixar que es resolguin en les esferes celestials no? o en les esferes on la ciutadania, la participació, el debat públic eh, no hi entra. No? La meva, i acabo, la meva tesi és que eh, mentre aquests temes van creixent de magnitud i el ritme de les biotecnologies és molt accelerat, el ritme de la reflexió ètica és molt lent, i el ritme de l'articulació jurídica i, per tant, de l'ordenament jurídic és molt més lent, no? perquè requereix de consensos, requereix d'estat de d'opinió, requereix de pactes i moltes altres prioritats i urgències eclipsen aquests debats de fons. Moltes gràcies per l'atenció. torn de vostès tenen el seu abast de la possibilitat d'interpel·lar el ponent plantejant dubtes, qüestions suggeriments, aprofundiments aclariments, si és el cas però hi havia algú, hi havia algú, algú. ah, perdó bueno, després passi aquí i després no, no qui era? però, aquest. Gràcies. Moltes gràcies. Jo sóc Josep Joan Moresso, eh, professor de Filosofia al Dret a la Universitat de Pompeu Fauna. Eh, molt bé, molt bé, molt interessant i molts de problemes es plantegen. Però un que, que, que és una mica, però que voldria que el desenvolupessis i que planteja un repte molt gran si aquests eh, avances es confirmen i és el següent. Eh, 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 és, és l'augment increïble de la desigualtat que això podria produir a les nostres societats. Perquè ara estem acostumats, la desigualtat és enorme, no? però estem acostumats a, a pensar la justícia, almenys a pensar-la com que... Com, com distingir entre circumstàncies i eleccions. Per les circumstàncies no en són responsables, llavors, diguéssim, la justícia consisteix en compensar-nos-les, ningú és responsable per tenir una predisposició a una malaltia, llavors hem de procurar curar-li aquesta malaltia. Per les eleccions ens som responsables i se'ns pot fer responsables. Però clar, si eh, podem modificar aquestes circumstàncies, són, deia o la de loteria natural no? circumstàncies són una loteria natural. Però si la loteria natural la podem canviar també, eh? i podem comprar-la, per tant, i, i per tant podem eh, fer que alguns genèticament canvia totalment les seves dotacions i les seves circumstàncies, la societat resultant humana s'allunyarà moltíssim de qualsevol paràmetre que puguem eh, acceptar com a un paràmetre d'alguna cosa que sigui la justícia, no? en aquest sentit de justícia distributiva. I no sé jo com, com podem, diguéssim, eh, apaivagar o pensar com fer compatible eh, aquests avanços amb l'ideal de la igualtat. Gràcies, seré breu també per donar peu a altres preguntes. Gràcies per la pregunta i per, per posar el dit a la llaga. No? Eh, què contestaria un transhumanista americà a aquesta pregunta? No? diria, els avenços sempre primer els ha gaudit una minoria, com el cotxe, com la televisió, com l'ordinador, com el mòbil, i després el que hi ha és un procés d'extensió i d'universalització lenta, a vegades més ràpida, a vegades més lenta, que arriba tot a les capes, tant és qüestió de temps, però no això ha d'evitar el desenvolupament de les tecnologies punta, perquè no hi poden sumar-s'hi tots de cop. No? A la qual cosa, un bioconservador contestaria, diu, sí, però saps què passa? Que aquestes modificacions ja no són modificacions de grau occidental, sinó que obriran un, un abisme entre uns i altres, i un abisme molt gran. I per tant la possibilitat de retallar-lo és molt remota. I en canvi la rifa donava possibilitats al més humiliat. No? Dius, aquesta noia, nascut en una barraca, però té una intel·ligència excepcional, i amb esforç, i amb ajuda dels seus pares, i amb ajuda dels seus veïns, doncs acabarà una carrera i tal vegada eh, presidirà un organisme d'investigació. En canvi aquest, sí, estava en un entorn socialment molt alt, però és enormement limitat cognitivament i el aniran portant entre cotofluixos. No, no també el modificarem perquè sigui com aquell. No? I per tant la rifa, en certa manera, es desvirtua. No? Com regulació, des del meu punt de vista, no hi ha altra manera que regular la distribució d'aquests béns com hem regular la distribució dels béns educatius, dels béns culturals, dels béns sanitaris, almenys en un petit lloc del món que es diu Europa. Per tant, si no hi ha una regulació d'aquests béns, hi haurà una, uns, uns eixamplaments de diferència extraordinaris amb 10, 15 o 20 anys vista. Sí, bona tarda, Albert Cortina, advocat. El fil de les últimes paraules del professor Torralba sobre com regularem tot això no? i com el dret sempre va bastant enrere. Clar, igual que amb totes les altres branques, aquests desafiaments que ens està plantejant la biotecnologia i el transhumanisme ho trenca tot, o almenys posa tot una mica pates en l'aire. No? En el dret em sembla que la reflexió, que encara no ha estat eh, suficientment eh, oberta des del meu punt de vista, també. Eh, parlant amb metges, veus com la diferència de les fronteres entre el que és teràpia i, i cura d'aquestes tecnologies no? respecte al que serà millora o, o, o potenciació, augment d'aquestes capacitats d'algú que no estava malalt però que vol tenir-les, en els congressos, en els simposis de bioètica, cada vegada més, no? ho deia també la professora Elena Postigo darrerament, es van difuminant entrem en un mar d'incertesa respecte al que és cura o teràpia i el que és millora. Si això és així, és molt difícil regular, és molt difícil posar normes concretes, perquè a més és tot molt volàtil. Estem a més en un moment que hi ha una gran incertesa, hi ha una gran rapidesa en els canvis d'aquestes tecnologies, els desafiaments d'avui, demà passat, ja són diferents, i la reflexió aquesta que demanaves no? de, de, la, de la societat, dels polítics, dels legisladors, queda de seguida desfassada. Ja hi ha hagut un canvi, ja estem en un altre escenari. No? Per tant, el que veiem en aquest món de com regular això és que possiblement haurem d'anar al cas per cas i haurem de consensuar els principis generals. Dintre d'aquest principi de precaució que anunciava el professor Torralba, haurem de veure com ens movem sense unes regles molt clares i molt definides en el món dels principis. I això encara ens crea més en l'àmbit almenys eh, continental, no, no anglosaxó, una incertesa sobre no hi ha regles fixes i clares. Hem d'interpretar. Hem d'interpretar aquest principi genèric o altres, com el de precaució, el cas per cas. D'aquí que el, potser el canvi és no tant ja que els legisladors facin noves lleis per desenvolupar aquests límits o per prevenir o anticipar algunes de les coses que el professor Torralba ha comentat, sinó de com formem els interpretadors. Han de ser els jutges? Ha d'haver uns comitès bioètics o tecnoètics que assessorin aquests jutges per tal de que saltin o passin dels principis genèrics el cas per cas. que tot això és un debat que no hem tingut en el Col·legi d'Advocats de Barcelona o en el de Madrid. No, no hem tingut. No sabem com haurem de moure'ns en aquest món tecnocientífic que varia i que ens està dia a dia plantejant uns dilemes ètics que després els hem de regular i sobretot posar diguem, els límits eh, normatius clars. No? no sé com, com ho veus. No, gràcies, Albert, per la, pregunta, comentari, molt breu. És veritat que ha modificat el món del dret. Jo no sóc advocat ni jurista i no entro en terrenys que desconec, però també ha modificat, com deies, molt el món de la medicina i a la sala hi ha metges. No? El món de la medicina ara pivota entre Hipòcrates i Fídies. Si Hipòcrates